Maià de Montcal i d'Osqués van celebrar aquest cap de setmana la 23a edició de la Festa d'Homenatge a la Vellesa, en la que hi van participar unes 130 persones. Creiem que els nostres pares i avis s'ho mereixen tots, són els que ens han ensenyat tot el que nosaltres hem après. I crec que gràcies a ells som aquí i els hem de retre homenatge any rere any. La jornada festiva es va iniciar amb missa a l'església de Sant Vicenç. Tot seguit es va dur a terme l'acte de canvi de nom de la plaça principal del municipi, ara nova plaça 1 d'octubre, on hi van ser presents els dos voluntaris que van posar les urnes al poble ara fa un any i que gràcies a ells es va poder votar. I just després es va estrenar en forma de dinar popular l'edifici de les antigues escoles, que fa poc va acabar una part de les obres de millora. Inaugurarem el que és el renombrament del nom de la plaça com a plaça de l'1 d'octubre. I després pujarem cap a dalt a inaugurar la primera fase de les escoles, de les obres de les escoles que han durat força temps i que creiem que feia molta falta. Durant bona part de la diada, la Cobla Ciutat de Girona es va encarregar d'ambientar i animar la festa amb el seu repertori de sardanes. La majoria d'assistents eren veïns de Maià, tot i que festes com aquesta apropen aquells que tenen lligams amb el municipi, encara que no hi visquin durant tot l'any. Soc filla d'aquí, però estic casada a Girona i fa 55 anys que estic a Girona. El que passa que aquí tinc dues cases i de tant en tant els diumenges venim a passar el diumenge. La festa, que va coincidir amb el dia de Santa Roser, va servir perquè els més grans es divertissin com nens en el dia de l'any dedicat a ells.